inquieta i plena de curiositat. Mai estava contenta amb el que estava fent. Pensava que n'hauria de fer un altre. Tens un arc de Sant Martí dins teu. Cada moment té un color, però com ho puc fer? A dins teu hi ha una petita esfera lluminosa. Ella t'ho dirà. Benvinguts, soc l'Anna de Santiago i avui us explicaré el conte de l'esfera daurada. M'acompanyeu? En un petit poble anomenat Montflor, situat entre les muntanyes verdes i prats plens de flors, vivia una nena anomenada Nora. Montflor era un lloc tranquil, on les cases tenien teulades de rajoles vermelles i finestres plenes de geranis de colors. Els carrers eren estrets, empedrats i semblaven que expliquessin històries de fa molts anys. Al centre del poble hi havia una plaça amb una font que feia un soroll suau i relaxant. I a la vora hi havia una escola petita però molt acollidora on tots els nens i nenes es coneixien. La Nora tenia 10 anys i era una nena inquieta i plena de curiositat. Tenia uns ulls de color mel que brillaven quan somreia i uns cabells castanys i rinxolats que semblaven dansar quan corria. Li agradava molt fer moltes coses: dibuixar, llegir, explicar contes d'aventures i jugar a córrer pel camp. Però la Nora mai estava contenta amb el que estava fent. Quan feia una activitat, pensava que n'hauria de fer una altra. Quan llegia, volia jugar. Quan jugava, pensava que hauria d'estar estudiant. Això la feia estar nerviosa i despistada, com si sempre estigués en el lloc equivocat. Mama, com puc saber què és el que he de fer? Nora, tu tens un arc de Sant Martí dins teu. Cada moment de la teva vida té un color i si aprens a escoltar el teu cor, sabràs quin és el que toca. La Nora la va mirar amb els ulls ben oberts. Escoltar el meu cor? Però com ho puc fer, mama? La mare li va agafar la mà amb tendresa. T'ho ensenyaré. Quan escoltes el teu cor, el temps es calma i saps exactament el que toca fer. És com si dins teu hi hagués una veueta molt suau que et diu què és el que necessites. Però per sentir-la cal que estiguis tranquil·la i en silenci. Aquella tarda, la mare i la Nora van sortir a passejar pel riu de Montflor. L'aigua baixava suau i reflectia el cel, que començava a tenyir-se d'un taronja suau. Les muntanyes de l'horitzó semblaven pintades amb aquarel·la i l'aire feia olor de terra humida. La mare es va aturar al costat d'un arbre i li va dir: Nora, t'ensenyaré a escoltar el teu cor. Primer, posa't còmoda. La Nora es va seure a l'herba amb les cames creuades. Ara tanca els ulls i posa't una mà al pit, on hi ha el teu cor. Sents com es mou l'aire quan respires? La Nora va sentir. Respira ben profund. Agafa aire pel nas com si volguessis olorar una flor i deixa-la anar lentament per la boca, com si bufessis una espelma. Farem això 3 vegades. La Nora va començar a fer-ho. Al principi li costava una mica, però a poc va sentir com tot el seu cos es relaxava. Ara, mentre respires, imagina't que dins teu hi ha una petita esfera lluminosa. És com una llum càlida que brilla dins del teu cor. Aquesta llum et diu què necessites en cada moment. Quan respires, aquesta esfera s'il·lumina més i més. La Nora va somriure amb els ulls tancats. Realment podia imaginar aquella esfera dins seu, brillant amb una llum daurada i tranquil·la. Quan no sàpigues què fer, Nora, tanca els ulls, respira
i escolta aquesta llum. Ella t'ho dirà. A vegades necessitaràs descansar. Altres vegades necessitaràs moure't, aprendre o simplement riure. Cada cosa té el seu moment. L'endemà, la Nora va voler provar-ho amb ella mateixa. Estava asseguda a l'escola i la seva mestra havia dit que farien una activitat nova, un problema de matemàtiques força difícil. La Nora no volia ni intentar-ho. Ja sentia dins seu aquella veu que li deia «No puc, és massa difícil». De cop va recordar el que li havia ensenyat la seva mare. Va tancar els ulls, es va posar una mà al pit i va fer 3 respiracions profundes. En aquell moment va imaginar l'esfera brillant al seu pit. La llum es va fer més forta i la Nora va sentir una veueta dins seu que li deia «Tu pots fer-ho, només has de començar, mica en mica». Va obrir els ulls i va començar a escriure. Mica en mica, amb calma, va anar resolent el problema. Quan es va acabar, es va sentir orgullosa i satisfeta. «Ho he aconseguit!» A partir d'aquell dia, la Nora va començar a escoltar el seu cor sempre que se sentia perduda. Quan estava cansada i no volia jugar, tancava els ulls, respirava i sabia què tocava en cada moment, amb molta calma. Quan se sentia amb molta energia, sabia que era el moment de córrer, jugar i ballar. Quan s'avorria, s'asseia a llegir o a fer preguntes i descobria coses noves. I quan només volia riure i gaudir, sabia que aquell moment era un moment d'alegria. Amb el temps, la Nora va aprendre que tots els moments són importants. Un vespre, mentre mirava les estrelles des del jardí, la Nora li va dir a la seva mare «Mama, ara ja sé com escoltar el meu cor. Quan respiro, imagino la meva esfera brillant i tot és molt més clar». Ho veus, Nora? El teu cor sempre sap què necessites. Només cal que el paris a escoltar. I així, la Nora va aprendre que dins nostre tenim una esfera màgica, una llum que ens guia. Només cal respirar, escoltar i confiar en nosaltres mateixos. I és així com aquest conte arriba a la seva fi. Moltes gràcies per escoltar-nos. Fins la propera!